Comencem però pel principi. El Gavà amb 10 homes i amb un penal en contra als darrers minuts aconseguia ahir un punt molt important que el manté en 8a posició, a 7 de la zona de descens. Veiem tot seguit com va anar el partit d'ahir a Ontinyent i recordin, si el volen tornar a veure, www.gavatv.cat/elmarcador. Mira, que anem al camp a veure el partit, va! Però si a tu no t'agrada el futbol? Des que sé el que són fora de joc no em penso perdre ni un partit més. Corre, corre, anem! A Connect System tenim la solució per als teus problemes informàtics. Connect System patrocina el partit del Gavà. Nova jornada de Lliga i nou partit complicat a El Clariano contra un rival directe, l'Ontinyent, que arribava a la jornada empatat a punts contra el Gavà i va acabar el partit en la mateixa posició. I és que l'empat a 0 va deixar força més contents els blaugrana que els de casa, que van perdre una ocasió d'or per haver-se acostat als llocs de privilegi de la classificació. I tot plegat comptant amb que l'àrbitre els va posar les coses força de cara. Primer de tot va deixar els de Llaveria la meitat del partit amb 10. Al minut 40, Sanú va fer aquesta planxa a Rangel, que l'àrbitre va interpretar com una agressió. A la banda contrària, a l'altre cantó, amb una pilota a distància de ser jugada, el porter surt amb els punys a l'alçada de la cara, el jugador meu intenta arribar i posar això. No hi ha patada, no hi ha agressió, no hi ha una falta a destemps, no hi ha una targeta vermella pel lloc. Aquesta rigorosa expulsió va obligar a posar-se les piles als blaugrana, que van defensar de manera aferrissada la seva porteria. A la segona meitat i amb superioritat numèrica, l'Ontinyent va apretar, però el Gavà va aconseguir aguantar l'empat a 0 amb molt d'ordre i gràcies també a la bona actuació del porter Òscar Fornés. Toni Llaveria també va fer debutar el flamant fitxatge blaugrana, Sergio Navarro, per substituir a Guirà, que ja tenia una targeta groga. L'ex del Premià va superar amb nota el seu debut. Abans, Queco podria haver desequilibrat la balança en aquesta jugada, però aquest cop el killer gavanenc no va encertar entre els 3 pals. Han hagut de treballar per 11, com heu vist, des del minut 30 i pico de la primera part, i l'equip ha donat sempre la cara i fins i tot no hem renunciat a ser valents quan han pogut, lògicament, i hem tingut una opció molt clara que no entenc encara com se li ha anat aquesta pilota al Queco, no ho entenc, però bueno, això és el que passa en futbol. Els últims minuts del partit van ser un festival de xiulet. Al 85, l'àrbitre Herrero Arenas s'inventava aquest penal en una topada fortuïta de Jimeno i Raúl Muñoz. Dieguito va marcar el penal, però l'àrbitre el va fer repetir. En el segon llançament, Òscar va endevinar la trajectòria del xut i va enviar la pilota a córner. En els últims instants del partit, l'Ontinyent va marcar, però l'àrbitre va anul·lar per falta sobre Jimeno. Queco també podria haver decantat el partit per la banda blaugrana, però el seu xut en aquest contraatac va ser massa tou. Sabíem que anava a ser un partit molt difícil perquè sabíem del Gavà, que és un bon equip, que treballa molt bé l'aspecte defensiu, que ens coneixem moltíssim, i la veritat és que el partit s'ha ficat bé en l'expulsió del jugador, però no hem tingut avui la sort que hem tingut altres dies, inclús el penal el fem, després es torna a repetir, ha vingut una jugada que fem el gol també, pareix que hi ha falta o no sé si hi ha falta, demà són partits d'estos que no tens que guanyar i avui tocava no guanyar. Partit molt polèmic, doncs, que va tenir de tot menys gols. Al final, el balanç va ser de 3 expulsats, Sanú i els tècnics blaugrana Julià Jiménez i Manuel Benavente. Malgrat tot, el més important va ser la feina feta pels seus homes, que va permetre esgarrapar un punt.